Qui és el malalt? El Beni està malalt. El cantador de serpientes. Vaig seguir amb les rates darrere, m'enduc les rates, com aquella, el Fadrí. Tu, el Beni, toca la cançó del Prim Pas, que en tinc una companya. T'ho digué. Donaria amor si poguessis tornar-me'n. Donaria amor si ens poguéssim mirar. Peti flor, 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 flor. No sé, ara quin canto. Peti flor, flor, flor. Ui, és desfixat. Peti flor, flor. Un primer plano, sisplau, un primer plano. Peti flor, flor, flor. No, agafeu-la. Des de dalt, des de dalt. Peti flor, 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 estava ben clar, no? Estava ben clar, això no es pot... L'altre dia va veure el Dens del Guardiola, el mitjà partit, el va dir... I menjant una poma aferificada al forn. Va, diu... Per als jugadors va molt bé la poma, d'acord? Jo sempre els hi faig menjar. Està molt bé, no? Ho estan, en crisi. Jo, la poma, sempre t'ho sent. No passa res, home, no passa res. Tio, no em preocupi. Ara sembla que plourà. Jo te faig una poma verificada. Si no hi ha aquí, ni res. I no, mira, t'explica'm un dundi, per aquí, el que vulgui, pagament de ketchup, i no has de pagar res, tio. Jo, tu pa pagar, tu. 5.000 euros, 5.000 euros, i no passa res, tio. Té molt que dir. Jo ho entenc. Lògicament, lògicament, està molt bé. Hem anat a collir una poma al camp d'aquí a baix. Aquest m'agrada molt. Lògicament. No, pot ser que te la menges tan de pressa. Una polla xica, xica, mica. És que tu un llibre, això està molt bé. Que diu que és del Barça i no és del Barça. Que no s'imbauquen. Allora. Va bé, fes-me algun. No. Així el puc practicar. A la feina. O al carrer. El cafè de l'amic Joan. La primera paraula en català. Un bon dia, què voldrà? Encomano el català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi. Ja s'acaba tot això. Esclar. I ara me'n vaig a lligar amb aquestes pobilles i hereus que no paren mai de follar. En foment de les tradicions catalanes. Pel portuguesa, som-hi! Em moro! Ai, què et passa, coqueta meva? Digues que n'hi ha més. Què passa? Què tens? Sento que em moro en Catalunya. No, pobillatge, amor meu. No et mor. A veure, tranquil, respira. Catalunya està caiguet. No cau, no, Catalunya està ben amor. Ambulància, ambulància! Ah, no va! Ràpid! Va, va, tranquil.
sento que em mor. Catalunya mor a mi. Mireu. Catalunya cau igualment. Que dic que no veus que també hi tenim banys de bastons? I què guanyem amb això? Catalunya continua caigent. No, home, no, que tenim moltes tradicions, fins i tot, i tenim castellers. Com podeu veure, els integrants del pobillatge no només estan dins d'aquesta tradició. En Roc tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Al seu voltant tot ha canviat de vida, passant pel prisma d'uns ulls enamorats. El pare que se'l mira i al·lucina, no és cap joguina, que es viu i és de veritat. Quan estàs sol amb ell que ningú el mira, és quan barrina, qui sap si l'entendrà. A tu, petit bailet, t'ensenyaré més del que he après, li diu cantant, oh, oh, ah, ah. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Dibuixa'ls i un somriure que ningú et podrà dir no. Cavalcaràs la vida com un cavall de cartró. Trepitja fort, Roc, trepitja fort. Que és fort com el seu nom indica, no hi ha una fita on no hi pugui arribar. La mare l'ha portat a la piscina, ja la domina, molt millor que en Tarzan. A tu, petit bailet, t'ensenyaré més del que he après, li diu cantant, oh, oh, ah, ah. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Dibuixa'ls i un somriure que ningú et podrà dir no. Cavalcaràs la vida com un cavall de cartró. Trepitja fort, Roc, trepitja fort. Cavalcaràs la vida com un cavall de...